un poble molt acollidor, amb molts somriures, i un país que no tenia gaire res, tenia una població que ens va atrapar. I a partir d'aquí vam començar un projecte solidari amb un grup d'aquella gent. Aquest projecte es diu Nakamari per Gàmbia, és una associació pel desenvolupament que treballa en el tema de l'educació. Beca nens i, bueno, tenim dues escoles, la Gàmbia Rural a Jurunku i a Kanuma. Sí? I després a la part més urbana, Serekunda, que és la ciutat més densament poblada de la Gàmbia, doncs vaquem joves estudiants. Tot aquest participar en aquesta ONG doncs em va permetre conèixer Jurunku i conèixer a les dones de Jurunku. I vam començar a parlar i d'aquestes converses va sortir la idea de fer un projecte en una granja. Una granja que seria una cooperativa que donaria el poder econòmic a aquestes dones i tindrien ovelles, tindrien cabres, tindrien gallines, amb la qual tindrien ous, carn, serien les que vendrien a Corbera en el Kowalski, amb la qual això els donaria amb els diners, i podrien reinvertir. I funcionarà en cooperativa. Llavors la manera de com ho fèiem, ho vam desvincular una mica de l'ONG, perquè és un tema de dones i no un tema d'educació, és un projecte que es portarà a terme entre l'Associació de Dones de Jurunku, el poble de Jurunku, que ens ha cedit un terreny, i jo i una altra noia d'estudis. Els beneficis d'aquest llibre aniran íntegrament destinats a muntar aquesta granja i aquesta cooperativa. A la primera fase es muntaran els coberts i els tancats, es tancarà bé perquè els animals, doncs, els animals salvatges d'allà no es mengin els animals que hi posem, i aquesta primera fase ja avui ja està coberta amb els beneficis que ha donat fins ara el llibre, que s'ha venut per internet i a través del Facebook i a la llibreria Ulissos de Girona. Aquesta primera fase ja està coberta i ara començarà a construir-se a l'agost del 2011, que anirem allà i supervisarem el projecte. La segona edició del llibre, que sortirà aviat, servirà, si el venem, per muntar la cooperativa i la botiga de les dones. I a partir d'aquí, doncs, que ja generi beneficis i que el projecte funcioni per si sol. Que siguin les dones d'aquest poble, que és un poble molt petit a l'interior, doncs les que tinguin aquest projecte i les que elles mateixes ho tinguin endavant. No? Primer supervisarem una mica nosaltres i després funcionarà ja sol i serà l'Associació de Dones d'aquest poble, les mestresses dels animals. Es tracta que doni aliment a les famílies i a tots els pobles del cantó, perquè Jurunku és un poble molt petit, però és el més gran de molts pobles petits que hi ha al voltant. I que no hi ha res, hi ha una hora de pista de pols per arribar-hi, no hi ha ajudes, no hi ha hospitals, no hi ha botigues, i llavors a partir d'aquí ja veurem el que muntem, no? Imatges i coses que els vinguin estranyes, no sé, després es pot ampliar o algun tècnic els hi pot ensenyar alguna cosa, doncs s'ampliarà, però en principi seran coses bàsiques que ells saben fer, no?
I només els calia la font d'ingressos. Els cal la font d'ingressos perquè muntar una granja, tu pots tenir quatre cabres, però de fet no has de comprar. Però després has de tenir un lloc perquè es inocuien serps, hi ha bestioles que es menjarien de seguida els animals, per tant han de tenir un tancat i ho han de tenir. Això són diners i aquests diners no hi són ara per ara allà per fer-ho. I llavors també és, el que està bé és que vingui un tobac de fora i els hi donin a les dones aquest poder econòmic, perquè no vinguin els homes i els hi treguin. És un projecte que és de dones blanques amb dones d'allà i que vindrà les dones blanques a dir que realment les dones gambianes són les que tenen aquest poder, perquè elles treballen molt però no tenen molt de drets. Llavors la manera de tenir drets, desgraciadament, és tenir poder econòmic, sí o no? Si tu tens poder econòmic te respecten. I llavors això donarà molt de poder econòmic perquè és un país que és islamista. Llavors cada desembre hi ha el tabasqui i allà tots els carneros, totes les cabres, tot s'acaba perquè la gent, tinguin o no tinguin diners, tenen que matar el poble de Barcelona, això. I elles seran les que tindran aquest poder, no sols del seu poble, sinó dels pobles del voltant. Amb això, cada vegada que arriba un tabasqui la generarà i podran tornar a comprar doncs, més gallines i més animals. I doncs, funciona i dona més beneficis que esperem que sí, doncs es muntarà una petita, no res luxós, sinó un petit cobert on puguin doncs, manipular una mica les coses i també les accions. La idea és donar poder econòmic a la dona de Llorunco i potser que altres pobles també prenguin exemple d'això. Però no que siguem els blancs els que ho gestionem, sinó són coses que elles estan perfectament capacitades, més que jo segurament per cuidar del bestiar, no? L'únic que podem fer és doncs, això, intentar que es mantinguin bé les instal·lacions, allà tot s'espatlla de seguida, a més, a l'estació de pluges, si és un any dolent, les coses cauen i tot es destrueix i s'ha de tornar a començar moltes vegades, no? Però, bueno, això ja en som conscients, ja fa temps que treballem allà i sabem que això passa. Però, en principi, la idea és que sigui un projecte solidari que de seguida s'autofinanci. Per això és interessant començar el mes d'agost, perquè el desembre serà el tabasqui i que això ja pugui rotllar, ja pugui generar i, bueno, mica en mica, no? Si ara en compres 20, doncs que se'n puguin comprar 40 a la propera. No està, quan te passes barra, no té barra. Hi ha un hospital i a la Rai Mangà, que quan los niños salen desnutridos del hospital, és un proyecto de una ONG catalana que se llama Los Nutricionistas Extranjeras, los tienen allí unos días para que se rean, les dan nutrientes, los bueno, hay muchos proyectos españoles en la universidad. Sí, hay muchos españoles en la universidad. Había muchas cosas en la universidad. ¿En Bacau o en la Mazaro? En Bacau, sí. Sí, Bacau, sí.